C'è una marca. Si l'ansuma això, sí, però Pensava en aquell moment. Prova... Fa tot el boli. Estem dient que això ho fa tot el teu boli. Què? Què passa? Que dius que ho fan el teu boli. Sí, ell sol, no? Jo només l'aguanto. Un Vic no ho para, això. Això és vera. Què és aquí? Maia i? Valenxo. Valenxo. Foto per veure qui treballa i qui no treballa.